Molt bona nit i benvinguts al sorteig de la segona prova del rànquing FCD 2026, una competició que celebrarà l'Espai d'Arts i que per aquesta segona prova comptarem amb 23 jugadores femenines i 66 esportistes masculins. Per tant, doncs, amb aquests números estem parlant ja de rècord de participació femenina i rècord de participació masculina en un rànquing FCD. Tot això és gràcies a vosaltres i el mèrit és vostre, per tant, l'èxit també és vostre per assolir tots aquests rècords de participació. No m'enrotllo més, la competició serà en grups de 4 les dones i 16 grups els homes. Les dones seran 3 grups de 6 i un de 5 i els homes seran 14 grups de 4 i 2 de 5. En el quadrant dels homes passaran 64 esportistes, 4 esportistes per grup, i en el quadrant de dona passaran 4 esportistes del grup, per cada grup, per tant, passaran 16 en un quadrant final. Com sempre dir-vos, aprofitar ja que estem aquí i que serà l'últim rànquing d'aquest 2025 per desitjar-vos, doncs, primer fer un balanç de l'any, no? Que ha sigut un any molt positiu gràcies a tots vosaltres. I per altra banda, doncs, desitjar-vos unes molt bones festes amb tots els vostres, amb la família i amb tots els vostres companys de club. Sense més preàmbul, doncs, ja comencem amb el sorteig. Com sempre, comptarem amb la col·laboració del Jona. Molt bona nit, Jona. Bona nit. I farem el sorteig. Com sempre, el primer serà de prova. El borrarem. Farem el segon, que també és de prova. I el tercer serà el definitiu. Aquest tercer sorteig resulta amb el grup 1, Isabel, Eva, Helena, Susana, Marta, Yolanda. En el grup 2, el grup de 6, Loli, Olga, Eli, Míriam, Bea, Carolina. En el grup 3, Vanessa, Lina, Fanny, Tere, Júlia i Mireia. I el grup 4 tindrem la Sílvia, Núria, Judit, Antònia i la Montse. Per tant, doncs, aquest és el quadrant femení. Ara anem a fer el sorteig del quadrant masculí. Tots aquests quadrants ja estaran disponibles directament a l'aplicatiu del NACA a partir d'ara mateix. Aquest és el primer sorteig. Com hem dit, el quadrant d'homes serà de 16 grups, que jugarem amb 16 dianes. Un grup, una diana per cada grup. Aquest és el segon. I anem pel tercer i definitiu sorteig. Doncs aquí tenim el sorteig definitiu amb tot aquest resultat. Aquí tots els esportistes de tots els quadrants passaran ronda. El que sí que es determinarà serà la posició en què queden en cada grup. I els dos últims grups haurien de ser de 5. No, els dos primers grups són els de 5 i la resta són els de 4. Per tant, doncs, ja ho tenim correcte. Aquest és el sorteig i no cal que ho llegeixi, ja ho heu vist ara per pantalla. I a partir d'uns minuts, que estem ara el dijous a les 21:40 minuts, doncs ja ho tindreu disponible a la pàgina web del NACA, a la plataforma. I demà al matí ja ho tindrem disponible a la web de la federació. Moltes gràcies, molta sort i ens veiem dissabte. Adeu, Jana, bona nit.